d'alguna manera els 10 primers és molt jove i vas fent, et funcionen algunes cançons i fa que tiris endavant. Potser els 10 següents, diguem els 20 primers, és la confirmació d'això i ja t'hi dediques, vius d'això, gaudeixes, i els últims 10 ha sigut una mica l'hòstia, perquè amb el canvi que hem patit dins el grup també, el canvi de cantant i això, era una cosa arriscada. Era molt arriscat i ha sigut una mica la recompensa. Potser sí que es mereixen ser els reis del firmament. Moltes persones ens han fet arribar que han unit cançons teves a moments molt importants de la seva vida, tant en un sentit dramàtic com en un sentit meravellós i molt alegre, com festiu, en moments molt importants de la seva vida. Veus que les coses no canvien, però ja no ets qui eres abans. Doncs he estat ja 5 o 6 i sóc el que ara tinc. No vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, que l'instant és un, no es repetirà. Sento que el cor ja no para de bategar i diu que em llenci, que no pensi en tot el que vindrà. Hi ha hagut molts sentiments diferents de la vida que els han lligat amb cançons nostres, i això, diguem-ne, que seria el màxim. És quan te n'adones que el grup pot resultar d'utilitat pública, diguem-ne, no? Jo recordo una noia amb pilotes corrent entre el públic. D'Albinyana, per cert. Això ho recordaré tota la vida. Que vaig pensar... No, t'estàs flipant o no? No, és cert. Que boig el món, que no té cap sentit, i em fa pensar, no sé què hi faig aquí. T'ho dic en sèrio. Però bueno, I vaig pensar... I no era una noia, era una parella. Jo vaig pensar, collons, això del rock and roll, i no ha tornat a passar en 30 anys, també t'ho dic. Fot un cop amb tanta força que té sol en el principi del camí. A la nostra època aquí a Vendrell compartíem coneixements amb l'orquestra del poble, però és que no hi havia altra manera, o això, o fent concerts, veient el grup taloner o el grup que hi havia després, aprenent coses d'ells, era una cosa així, però era molt complicat aprendre coses, i tenies que desplaçar a Barcelona, estudiar en escoles, anar a algun estudi de gravació per compartir coneixements o per aprendre d'aquell tècnic que estava gravant allà, del productor que et podia fer el disc, el que sigui. Ara hi ha molta informació a nivell de tecnologia, amb internet, ha fet que tu des de casa puguis mirar-te tutorials de tot, 1000 coses, i això es nota molt. Els nanos que toquen ara i els grups que surten ara són molt espavilats. Cantes en català ja no tens massa possibilitat de fer-te milionari. Això ja ho dones per suposat. A més, els discos costa, i a més avui en dia els discos són una excusa per fer concerts, i la cosa està en els concerts. Llavors, ara no tindria sentit. Ara els Beatles també tocarien, no ho farien. Saps? Ells també ho farien. Boig, el món és boig, però és nostre i és el millor d'entre els possibles. Navegant solitari, sóc mariner sense port, mai no he tingut calendari, el meu rellotge sóc jo. Quan portes molts anys i has conegut molts grups, veus que els grups moltes vegades normalment s'acaben perquè el públic no els entén. Saps? Llavors arriba un moment on la cosa ja no té sentit i no tira endavant. Els Rolling Stones la gent els ha entès durant no sé quants anys i continuen, saps? Al B.B. King li va passar el mateix. Llavors jo crec que el públic en realitat és el secret. Treu-me que ja no puc més, seguint una estrella,
Se'm vaig perdre el cel i vaig perdre el seny. Dóna'm força per cridar que no sóc d'aquí, que em poso d'allà, la meva terra és el mar. Dóna'm força per cridar que jo sóc de mi, no sóc de ningú i sempre així serà. De concerts grans, amb molta repercussió, n'han fet molts. De concerts amb sales plenes n'han fet moltíssims. Aquest concert serà... Nosaltres ens el plantegem d'una forma diferent, perquè tindrem col·laboracions, perquè volem fer que sigui diferent, que sigui especial i que el recordem tots molt. Que jo sóc de mi, no sóc de ningú, la meva terra és el mar fet d'aigua i sal. Deixem clar que és una aturada indefinida, sense data del que passarà a curt termini. Al racó de pensar. Silenci que m'envolta és la solfa que em fa viure i ser lliure.